i arran d'esta entrevista, el resultat d'esta entrevista realment va ser prou negatiu, en el sentit que se'ns va comunicar que no hi havia cap subvenció contemplada per enguany per al Gandia Bàsquet. Així les coses, això en certa manera entrava en contradicció amb declaracions fetes pel senyor Torró a la ràdio, inclús també per la regidora del PP, la senyora Ripoll, a començament de temporada, si no recordo mal, per juliol, en el sentit que el PP estava disposat no només a recolzar el Gandia Bàsquet, sinó totes les associacions culturals i esportives locals. Posteriorment, posats en contacte, la versió, les al·legacions de Diputació eren diverses, entre les quals hi havia... Se'ns al·legava que la subvenció corresponent enguany no hi estava donada. Nosaltres considerem que, evidentment, aquesta subvenció ja estava justificada que corresponia a la temporada passada. És un decalatge que hi ha entre que ells treballen amb anys exercicis fiscals, anys naturals, i nosaltres per temporada. Això també entrava en contradicció perquè a principi de temporada, per octubre, va vindre un representant de Diputació a fer fotografies tant de la publicitat estàtica del pavelló com de l'equipatge de l'equip i del logo que portem a les samarretes, amb la qual cosa això de manera tàcita implicava que realment enguany també rebríem una subvenció per part de Diputació. Això, en certa manera, la situació actual està en un impàs. Nosaltres també ens considerem desfavorits i per greuge comparatiu, i us remet que consulteu el dossier que ara repartirem perquè veieu clarament com funcionen totes les diputacions de qualsevol comunitat pel que fa a l'hora de subvencionar equips d'èlit, com és el nostre cas. Les conclusions que cal extraure d'aquesta situació són molt clares. Sense aquesta aportació, evidentment, és impossible afrontar els pagaments pendents per acabar de manera digna la temporada. La nostra filosofia com a club sempre ha sigut la discreció, sempre. Però també ens hem de manifestar en cas de necessitat com és la situació actual, perquè, evidentment, considerem que estem molt desfavorits respecte a altres clubs de major o de menor categoria. Això és una qüestió totalment a part. No som polítics i no volem entrar en polèmiques estèrils ni tampoc en demagògies barates, però la nostra intenció és que Diputació reconsidere de nou la nostra justa subvenció, o això com a mínim és el que considerem per aquesta temporada.